amb uns fets reals. L'acte d'avui ha servit per celebrar la festivitat del Sant i per preparar els actes de commemoració del 76è aniversari del pas de Sant Josep Maria Escrivà pel Principat, tot fugint de la Guerra Civil Espanyola. És el pas a la seva llibertat en moments molt convulsos a l'estat espanyol, en què tots els preveres, els clergues, eren tots perseguits també. Era un moment difícil, doncs va ser el pas a la llibertat com a molts d'altres, moltes altres persones que també van passar per aquestes muntanyes durant la Guerra Civil Espanyola en èpoques molt convulses i difícils per, per tots. Una idea d'acollida en la qual també ha incidit el màxim responsable de l'Opus Dei a Catalunya, Antoni Pujal. I per aquest motiu a veure que ell havia de, de passar a un lloc on hi hagués llibertat. I va ser el primer lloc on va trobar la, aquesta llibertat. I per ell, aquí a Sant Julià de l'Oira, va ser un, un lloc molt emocionant perquè per primera vegada després de, de dos anys va poder allunyar-se i lliurar lliurement al Senyor. Com a novetat d'aquest any, també s'ha posat la primera pedra del nou oratori de la Besa de Canòlic, que s'erigirà a l'encreuament dels camins del Mas de l'Ins amb el de Canòlic. És una demanda que fa temps que ens ho vam fer, i el nostre conseller social, el Carles Álvarez, pues, doncs ens ho ha fet gestionar a través del comú i com és una demanda nosaltres ho tenim endavant. N'hi ha dos oratoris, una canol, un a la Font del Joan i un altre xuball. I aquest serà el tercer perquè hi ha molta gent que quan va canòlic passa per aquí, pel coll de la gallina que el tenim aquí a l'esquerra, i llavors per això s'ha digut que hem creat el tercer oratori. L'acte al qual han acudit un centenar de persones s'ha tancat amb una paellada a la borda del Gastó, però on ara fa 76 anys va entrar el fundador de l'obra, el Principat.